Ens demanen que no passis en més d'un mes. Llavors jo espero fins a final de mes i a final de mes, patapum, va, los envio tots. Aquesta vegada, pues, se veu que hi ha algo que no s'ho ha quadrat, perquè igual m'ho han queixat perquè hi ha unes rotondes que s'estan construint i hem obert la boca, i com que estan lo tema bastant en marxa i la gent no està massa contenta de les solucions que estan ficant, després també un petit comentari que us ho vaig dir, quan van canviar la velocitat, que abans era 80, i mentre tot l'estat espanyol baixa de 100 a 90, a nosaltres ens puja de 80 a 90, és a dir, nosaltres anem al revés del món. Llavors us vaig dir que si volàvem baixar de 100 a 80 per a millorar la nostra seguretat, en el moment que vol pugen de 80 a 90, què vol dir? Que tant us hi fa la nostra seguretat o només va ser algo recaptatori? Segur que a algú tampoc li va agradar, sobretot el cap dels Mossos. I llavors, quan demano els permisos, me diu que dijous i divendres que no estarà, i com que no està, pues que no podrà fer l'informe favorable per a poder fer el tall, i aquest tall ja s'ha fet pues perquè hi ha hagut una persona que ha estat dos dies fora. Llavors, pues, bueno, com que hi ha una persona que ha estat dos dies fora, pues aquest tall, si lo fem aquí al costadet, com sempre, moltes gràcies per haver estat aquí, per vindre, per creure en el que no estem explicant, que ja estàveu veient que des del principi que sentia que vindrien rotondes i que vindria a destrossar la Nacional 340, i s'ha acabat pronunciant. I no res, deixar-vos a senyor Llorenç que expliqui que ha quedat bé, és que avui va en tercer. Bona tarda a totes i a tots. Primer que res, dir-vos que avui fa 6 mesos que van prohibir la circulació als vehicles pesats. És a dir, fa 6 mesos aquí, en esta carretera, no es complís la Constitució espanyola. Fa 6 mesos que el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat estan prohibint circular a persones que tenen tot el dret perquè paguen uns impostos. Primer que res, dir-vos que no es tenia que haver prohibit. Se tenia que haver dit fa 20 anys, a l'any 98, a la gent, que l'autopista que acabava la concessió, aquell dia la AP7 se convertia en A7. Estem parlant més de 20 anys que possiblement s'han salvat vides. Possiblement el 80% de les persones que han mort en un xoc frontal aquell dia s'han salvat. Només per una cosa, la diferència de complir un contracte i no complir-lo. Nosaltres tenim que complir el que marca la llei, però les grans empreses en aquest país se les beneficia. Se'ls va renovar una concessió diverses vegades il·legalment, perquè no es pot utilitzar un contracte de construcció i manteniment quan la construcció ja va ser amortitzada. Per tant, durant aquests 20 anys tenim un munt de polítics que han incomplit la llei, que han agafat i han fet més rica a les empreses que ja ho són, empreses que sembla que utilitzen paraules de que són l'ànima, que fort, fundacions que encara tenen fetges de dir que són l'ànima, quan de vegades hi ha persona que l'han fotut fora d'un pis perquè no podia pagar, o a persones que li han pres les propietats perquè no arribaven a final de mes. I en això s'omplin la boca dient que són l'ànima. L'ànima
L'ànima no ho sé, però la consciència a la millor està bastant podrida. Però utilitza la paraula l'ànima perquè de passo els desgrava, de passo els beneficia i de passo contenten a un munt de municipis i els renten la cara. De vegades, uns utilitzen portes giratòries i altres utilitzen l'egipci. T'agafo i te dono diners i l'altre els para, però és legal. Una altra cosa és que nosaltres penséssim que és immoral. Per a nosaltres, 20 anys, havent guanyat diners en una via que a la millor s'ha salvat alguna, una vida totxola, ja s'ha sigut suficient. Dir-vos que esta carretera, la 340, la més important de tota Espanya, Hospitalet, la rotonda ja està quasi acabada, falta, suposo, ficar-li les dos llumetes. La de la Mella li falten pocs dies. Tenim l'altra de la Mella feta, la del Perelló que ja està feta, i després la de Camarles, que ja l'alcalde que tenien, suposo que deu d'estar tot xotxo perquè aprofitarà la campanya electoral per a disfrutar-la. I podran anar al cementeri. I després d'allí ja mos passarem a la que faran passant l'Alcampo, que és terme d'Alcanar, encara que figure per a tots quasi Sant Carles, és Alcanar. Passant l'Alcampo, és terme d'Alcanar, no? Sí. Aquella és de la Ràpita, vale, perdone. La de Sant Carles de la Ràpita i després la de les cases d'Alcanar. Què dic que és d'Alcanar? Calla, que teniu poc terme. No fotis follon. No fotis follon. Pilla rotonda, pilla rotonda per a l'Eva. Bueno, va. Però poc, ojo que el barranc t'agafa allí a la vora, eh? A una banda el barranc. Una banda, només tens mig barranc. Bueno, dir-vos que esta carretera, que en el seu principi se tenia que potenciar i tenia que haver sigut una carretera desdoblada, que 25 metres a cada banda ja teòricament són utilitzables per fer-se de dos carrils, acabarà sent una carretera que entre rotonda i rotonda acabarà convertint-se en una carretera comarcal, com així els nostres polítics volen. Dir-vos que avui fa 6 mesos, bueno, ahir va fer 6 mesos, i ara vos parlarà el nostre amic, que avui és mig aniversari, de que estan pagant el 50% com a mínim. Vosaltres imagineu-vos que a qualsevol família vostra els diners que entren de vegades són pocs, però que a més a un dels treballadors d'aquestes famílies li arribi que té que pagar 400-500 euros més cada mes. Tot perquè, si diguéssim que és per seguretat, com venen, seria perquè a l'AP7 han fet un tercer carril i desvien el trànsit perquè l'AP7 gaudix del mateix que té des de Tarragona de cara a Barcelona. Aquí, si m'heu donat compte, l'autopista només té dos carrils. Obligar el transport pesat a anar significa que l'autopista, un carril pràcticament, està hipotecat. I no vull fotre follon quan un vol adelantar un altre, perquè també tenen dret, és que a més la paguen. I en si, a vegades, estan a l'autopista i me piquen: «Me cago en la puta, que això està ple de camions!» Dic: «Pues més per la Nacional!» «Està ple de rotondes!» «Que m'està construint rotondes!» Bueno, nosaltres, fa 4 anys, quan vam sortir aquí a explicar-vos el que passaria, molta gent no ho creia. Inclús ara hi ha molta gent que no ho entén. Però no patiguéssiu. D'aquí 40 anys tampoc ho entendran. No vos matéssiu explicant què és la vinyeta. Acabo fa uns moments d'explicar-los-ho als Mossos perquè m'estaven preguntant què era.
No, però no és culpa d'ells, tampoc. Per què? Perquè la vinyeta és un cuento que s'han inventat per no perdre la mamella. Han estat mamant d'una mamella que es diu AP7 i ara la volen convertir no en una mamella, sinó en tot l'Obraguer. Explicació, l'Obraguer té 4 mamelles. Per al que no esteu documentats. Acabo de llegir que la mamella ha reduït l'estrès un 90%. Bueno, va, pots... Ojo que pots acabar sent mig d'esquerra i ja parlant de mamelles, eh? Para, compte, no vull fotre follon. Vale, va, anem a la faena, que és el que mos importa. Mos queden 9 mesos, com vam dir, mos queda un part, i d'aquí 9 mesos acabem de tallar la Nacional 340. La nostra lluita acaba d'aquí 9 mesos. Una lluita que vam començar perquè la gent entengués que la AP7 serà gratuïta i es convertirà en A7. Nosaltres hem estat perquè no es renovés altra vegada i ho hem aconseguit. Però el més fort, el més vergonyós, és que demostrant que és innecessari construir les rotondes, continuen encabits en fer-les. El trànsit ha baixat entre 3 i 5.000 vehicles diaris. El camió pesat, el vehicle pesat, per aquí no circula. Ai, pues mirau. No, n'hi ha que pot perquè viu aquí. N'hi ha que viu, n'hi ha que treballa. Este no paga res del món. Ah, vale, este no l'havia vist fora. Florent, si en t'anirem. Ah, no, espera't, espera't. Espera't que després, mos ve la guerra més grossa. Esta ha sigut menuda. Estos 4 anys han sigut per explicar-vos que la AP7 serà gratuïta, que la 340 ha estat en premeditació i alevosia, fetes les rotondes, utilitzant la paraula per seguretat, però el que realment volien era tancar la porta de Catalunya, l'entrada. Per què? Perquè el Canà està en un punt molt important, és un punt estratègic, és l'entrada. I aquella entrada l'han volgut capar, la tanquen, la racionalitzen perquè així el trànsit, el dia de demà que ells vulguin imposar una taxa que es diu vinyeta, sí o sí hauràs d'anar per allí. Per què? Perquè si una porta gran i una porteta menudeta i a més t'has d'acotxar, has d'anar a Gatameus, doncs la gent va i diu, així no podem anar. Anem per allà, que és pagant. Teòricament, la imposició de la vinyeta significarà per a molta gent que no ho coneix, que arribarà aquí, li diran, si no pagues, tens una multa de 500 euros. La primera vegada la gent intentarà anar per una carretera nacional gratuïta. Gratuïta, res. Gratuït no hi ha res. Totes les carreteres se paguen dels impostos. Vale? Qui voldrà utilitzar la Nacional com l'han destrossat de tal manera per allí no podran anar. Què van fer? Els camions obligat a anar per l'autopista. També es van cuidar de que el vehicle pesat se n'anés per allí. És a dir, la carretera, el dia 1, només passarà un 30%. Anirem els veïns d'aquí per allà i algú que s'ha perdut. El GPS li ha dit recalculant de ruta. I mentrestant, entrarà. Ho sento, baixins. N'hi haurà que estiran contents. Això van fer a Girona en el transport, també. Van agafar el transport pesat a Girona, que era l'altra porta principal, i també el van obligar a anar per l'autopista. No han de ser molt llargs per a veure que les dues entrades les tanquen. Prohibixen el pas de la circulació. Però això, què li passa a la ciutadania? Normalment cada un mira el seu melic. Els que tenim panxeta mos costa. Però, si vos doneu compte, la gent analitza només el seu territori. No pensa en altres. No pensa a llarg plaç. Normalment busca i jo he de pagar.
mi me bonificaran. O si els camions no van per aquí, a mi millor. Que així no me faran, no me molestaran. Claro, cada un busca lo seu millor. Però lo seu millor no és lo millor per tots. Per lo tant, la gent no sap lo que està passant i per què ho estan fent. Només hi ha un grup reduït a tota Catalunya, i ara vos dic, a tota Espanya, que sent la paraula vinyeta. I sou vatros. Fa 4 anys que ho esteu sentint. Dir-vos que a l'Ajuntament de Sitges, la setmana passada, s'aprova que s'imposi que la vinyeta hi ha. A la majoria d'ajuntaments s'està aprovant. Als consells comarcals, a totes les taules, tauletes i cadiretes de mobilitat que fan, ells ho estan aprovant perquè quan arribarà el dia te diran, hi ha consens. El territori diu que sí. Algunes entitats que s'omplien la boca de dir no vull pagar, acceptaran a pagar la vinyeta. Anem a explicar-ho per si alguna persona és la primera vegada que ho sent, què és vinyeta. La vinyeta realment és que cada vehicle tindrà que pagar una taxa anual per poder circular per vies de més d'un carril. Aquí estem dient que són autopistes i autovies, circunvalacions. Estem parlant de que menys lo caminet de l'Hortet i això d'aquí que quedarà fet una braga, tot lo demés. Tota persona que el dia 1 no pagarà allò no podrà utilitzar-la, i si la utilitza només tindrà que anar i pagar. 500 euros de multa aproximadament se paga a Portugal, a un tram que ho han fet. Te diran que volem ser europeus i a Àustria ho fan. Dir-vos que a Àustria possiblement hi ha persones que no són càrrecs de confiança ni són de cap partit polític i cobren 30.000 euros a l'any. 30.000 euros a l'any per unes carreteretes que tenen allí de poc, perquè Àustria no és Espanya de longitud. De quilometratge no és el mateix. I allí els ho diuen, 80 euros sembla barat, o és com dir, tranquil, que te ho pago jo. Aquí no. Aquí s'està parlant que els camions només de saque 1.500 euros aproximadament. Els vehicles monovolumen com el meu, que és mixte, 300 euros. Furgonetes, 300 euros. I cotxe, ara, regalant el partit del Plus, la Champions, i no sé quina tonteria més, i una pizza, la millor, estirar la millor entre els 80 o 100, però encara no s'han ficat d'acord, però serà un regal. És a dir, ells t'estan venent que això serà barato. I llavors te diuen, i per què ho hem de pagar? Te dirà que volen que Catalunya siguéssim el model a seguir, els pioners. I això ho diuen polítics que els ho pago jo. I tu, i tu, i tu també, encara que cobriguis. Totes aquestes persones mos diuen que la carretera s'ha de mantindre. I tu vas i dius, los 176.000 quilòmetres que hi ha de carreteres a Espanya, que els estem pagant dels impostos, que els mantenim entre tots, ja no parlo de los impostos en lo gasoil, la gasolina... Sí, senyor. Ja no parlem d'això. Ja parlem directament. Ja no parlem de la copeta de Terri, que té un impost. No. Ja no parlem de les multes. Ni del tabaco, que tots aquests diners van cap allí. Senyors, volen que nosaltres siguéssim l'exemple i que nosaltres paguéssim per utilitzar una via. En aquest mateix concepte podríem agafar, hi ha persona que no té cap crió i està pagant guarderies.
quantes persones aquí presents no tenen cap crio en edat de parvularis i està pagant? Residències! Podem dir que jo no la utilitzo, però jo he de contribuir per a que altra gent la pugui utilitzar. Dels impostos se paga tot el que és necessitat, i la via és una necessitat. Per més les carreteres mos porten el medicament, mos porten el mitjà. Per aquí passa tot, és una primera necessitat. Mira si és una primera necessitat que avui no l'han pogut tallar la carretera. Per què? Perquè és una necessitat. Per tant, volen utilitzar la paraula per a realment fer-vos creure que nosaltres consumim. Vos dirà que hi ha abueleta que viu amb 10 paper del metgero i ella no té per què pagar les carreteres. Aquella mateixa abueleta està pagant l'equipament de l'exèrcit i ella lo tanque no el porta. La mateixa abueleta està pagant el sou dels senadors que tenim i no vull fotre follon. I del retorn. De la casa, sí, hombre. Entre tots estem pagant l'IBI també, de certs que no el paguen. És a dir, que ens volen fer creure que nosaltres hem de ser els més honrats. I justament ho diu persones que possiblement han estat utilitzant l'autopista en un carnet que no paguen, que els ho regalen o que els ho paguem entre tots. I aquestes mateixes persones són les que han renovat les concessions. La vinyeta és l'excusa que tenen per a que cada any facin caixa segura. I perquè tots els diners que entren de les àrees de servei, de les bencineres, de tot el que circula per allí, sigui utilitzat i cobrat per ells. Per tant, aquest grup de veïnes i veïns que hem sortit fa 4 anys, estem tocant, com aquell que diu, aquella fístola que l'està apretant, i els molestem. I els molestem perquè gràcies a persones que es passen pel Twitter, que es passen per les xarxes socials, que es passen el temps penjant vídeos, fent arribar el que nosaltres diem, hi ha gent que ho escolta. I el mateix polític li sap mal, perquè no volen que la gent pensi. Volen que siguéssim borregos i anéssim en el cap catxo, seguint el que va davant, dient només, perquè els ho agrada que els ho diguin que ho fan tot bé. Per tant, estem aquí 4 anys i en aquests 4 anys no us ho han dit als nostres alcaldes que ells guanyaran la cadira, que ells aniran en xotxos perquè els ho diran guapos, els ho diran que bé ho feu, perquè els ho agrada que els ho diguin això. I ells vos diran que ho han fet per vosaltres, per la vostra seguretat. Jo vos dic que aquesta no era la nostra seguretat. La nostra seguretat era fer un pont al puesto que volen una rotonda. La nostra seguretat és assegut que fa 20 anys és emplegat tots els polítics si l'autopista no passava a ser gratuïta. Perquè mos han estafat. Perquè ara tindrem que pagar quasi 3.000 milions d'euros perquè Magdalena Álvarez va firmar una recochinada que mos fa pagar-li quasi 3.000 milions d'euros perquè nos va assegurar el trànsit que passaria per l'autopista. En una època que tots han tingut crisis, en una època que tots les han passat putes, hi ha una empresa que cobrarà 3.000 euros, perdona, 3.000 milions d'euros, perquè li van assegurar el trànsit. I aquest trànsit el pagarem tots nosaltres. Mireu si n'estan manejant de diners malament. El nostre problema és que els gestors nostres són els nostres polítics. Som els que nosaltres els fiquem en un sobret dins d'una urna. I aquests, una vegada tenen el nom a la urna,
ja no se'n recorden de nosaltres. Vos han oblidat abans de les eleccions? Com te trobes? Esteu bé a casa? Dona records. Mare, estàs més jove. Ui, que bé te sent el bolso este. L'abuela què fa? Se va morir, que no sabia res. Ui, mira que jo me l'estimava. Totes aquestes paraules les sentim. Se preocupen per nosaltres. Se preocupen perquè el sobret faci que cap. Ja no parlo si hi ha altres sobres de retorn. No vull ni pensar-ho. No d'estar per res. D'estar per res, que vull anar a dormir a casa. Només dir-vos que estos 3 anys jo he disfrutat perquè he dit el que penso. I estos 9 mesos que queden, me quedaré ben ample. Perquè l'ha passat, vulguen o no vulguen, durant un temps segur que s'aixecaran barreres. I ho anirem a celebrar-ho. El dia 31 farem una festa de celebració. I nosaltres la farem ben grossa. Vale? I vos dic una cosa. Nosaltres no vam sortir per parar que es construïssin les rotondes. Vam sortir perquè sapiguéssiu qui vol fer les rotondes. Quins interessos hi ha en fer-les. Qui sortirà beneficiat. I això és el que estem fent. Nosaltres aquí estem fent periodisme d'investigació. Estem invertint moltes hores en buscar informació. Per què? Perquè és l'única manera de fer-los acotxar una miqueta la cara. La veritat. La veritat, nosaltres diners no en tindrem, però si diuen que informació és poder, som poderosos. Nosaltres sabem més del que ells se pensen. Inclús hi ha polític en estos municipis que no sap que possiblement el dia de demà passarà factura, això. Però allà en la seva consciència i allà en la consciència de tots els veïns, com els mirarem? Perquè ells d'aquí 2 dies ja no estiran als llocs, però hauran treballat pel seu partit. Hauran treballat perquè a nosaltres ens toqui continuar pagant tota la vida. Us dic això en els companys? Dir-vos que l'any que ve a les cases d'Alcanar, ahir mateix vaig estar a Alcanar, vaig anar a gaudir una miqueta de les nostres terres i dir-vos que aquesta carretera d'aquí 9 mesos serà un trànsit molt baix i segurament a poc cada vegada més, però el dia que hi haurà un accident a l'AP7 com està passant ara, aquesta carretera no donarà servei a tot. Aquesta carretera que ara l'estan coartant, l'estan destrossant. Aquesta carretera aquesta setmana ha tingut cada dia un accident, o bé a l'Ampolla, o bé al Perelló, o bé a l'autopista. Cada dia hi ha accidents i sabem perquè estem tot el rato pendents. Persones com Pau, persones com qualsevol de vosaltres que esteu, piqueu i dieu, accident. Això és la realitat nostra del dia a dia. Una realitat que el món polític tant se'ls ho fot. S'omplin la boca. Los d'Esquerra Republicana van agafar, van vindre en campanya electoral i Gabriel va agafar i va dir que no volia rotondes. I tots los de detrás estaven com los gossets dels cotxes d'abans. On recordeu dels gossets dels cotxes d'abans que teníem al malestrat? Tots feien així. Això feien tots. Van vindre de promeses. No volem rotondes. I tots volen rotondes. Serem l'únic puesto de tota Espanya que la carretera més important la deixem perdre. I sempre recordo una ciutat que es diu Teruel. Quan pagaria Teruel per tindre una 340 com esta? Perquè ells diuen Teruel també existe. Nosaltres d'aquí un temps ho direm. Nosaltres teníem la carretera més important i la vam deixar perdre
perquè els polítics, en vez de portar-nos empreses, en vez de portar-nos millores per a tota la ciutadania, han vingut a cagar-se a cada municipi en una rotonda. Tot i en això, la primera rotonda d'allà se dirà Joan Sabater, la segona, que penso que es diu Gaseni, la tercera, no vull anar dient-ne més, no vull anar dient-ne més, perquè poquet a poquet cada un tindrà la seua. Sí, però mos hem d'esperar si estan o no estan. Perquè de vegades, nosaltres aquí a la carretera, n'hem conegut un munt. Te recordo que a una rotonda li van ficar anar Pastor i ara la gent ja quasi que ja no la coneix. Passeu. Bueno. Va, bueno. Avui quasi me tocarà ser l'últim. L'últim serà Pau o de més, no? Bueno, però el que havíem dit, avui estem al tall 227. Fa 4 anys que estem aquí. I el que diu Llorenç, per 9 mesos, nosaltres no heu tingut mai una nit de passió i amor. I al cap de 9 mesos neix una criatura i dius, hòstia, que de pressa ha passat el temps. Però són altres. Millor passant una nit de tron. Bueno, cada un se sap lo seu. Però recordeu, no? L'important és que 9 mesos mos passarà en seguida i nosaltres serem el moviment social, veïnal, com vulguésseu dir, que més vegades ha tallat la carretera per demanar algo que fa 20 anys que paguem de més com pot ser la P7. I mentre hem estat tallant la carretera, hem tingut morts, per desgràcia, a 340, i hem tingut accidents com els de d'esta setmana, accidents a l'Ampolla, i ahir no vam tindre un accident o perilló. L'accident va ser una mica espectacular perquè un cotxe va sortir de la via, va xocar contra una línia d'alta tensió. La línia d'alta tensió va mirar a mi no em toques, total que va tindre que tallar la llum. De més, va estar la carretera tallada bastantes hores. I l'important, dins el que cap, és que la persona que l'ocupava només va sortir ferida. Però jo vaig explicar moltes vegades que tenia un amic que la carretera de Vinaròs i de Cona va sortir de la carretera, va pegar volantada i també va xocar contra una torre d'alta tensió. I allí se va acabar la vida d'un xic d'Alcanar i la nòvia de Vinaròs i de Cona. Si vos sembla com no ho havíem fet, anem a fer un minut de silenci per la gent que han perdut la vida tant a la 340 com també a tot el territori. Serà la vital a P7 perquè sigués lliure de peatges, o sigui que sigués alliberada, ja que tenim un dèficit d'infraestructures al territori, aquí. El suport ho van donar tant els veïns del País Valencià, els amics, els companys del Baix Maestrat, que avui no han pogut vindre perquè temes de carnaval, festes i demés, però també els veïns del Montsià i Tarragona i per suport, Baix Ebre i demés. Territoris per el gran problema que tenim aquí en carreteres.
I les carreteres, el drama que tenim és que una vegada baixes el coll de Balaguer, estem parlant allí de la nuclear cap amunt, tu circules per Catalunya gratuïtament en dos vies. I quina casualitat, quan arribes a Terres de l'Ebre, la carretera a poc se fa més estreta, cada vegada té baixa velocitat, de 120 baixes a 90 perquè ara han pujat, imagineu-vos quina privilegi. I quan arribes a una carretera estreteta i a poquet, allò és que estàs ja a Terres de l'Ebre. O sigui que estàs ja aquí. No han tingut prou en este dèficit que tenim de carreteres, que han tingut la brillant idea de fotre-me les rotondes com per meus ahir llorents. 11 rotondes des del coll de Balaguer hasta les cases del canal. Això ha sigut el gran premi que hem tingut a les Terres de l'Ebre. Mentre a altres llocs s'estan fent carreteres, ponts, ara estan unint l'AP2 i l'AP7, prop de Barcelona. Però és que ningú mira els ingressos, els pressupostos de l'Estat on van. Ara mirava mentre estic en l'hotel, mirava a Twitter, que un veí de Girona ficava que els pressupostos del 2018 havien baixat els ingressos per Girona. I el fort és que aquí a Terres de l'Ebre no hi ha ningú dels que manen, dels que en teoria m'ho representen, que digués a xiquets del pressupost del 2016 al 2017 vos ha baixat això. Del 2017 al 2018, això. I del 2018 al 2019 que estem ara, vos tocaran aquestes inversions. Això no ho fa ningú. Perquè possiblement, si vos ho diguéssim, veuríem com a Tarragona també hem baixat. Si mos estem queixant de Catalunya, possiblement a Tarragona també hem baixat. Però és que possiblement dins de Tarragona, a les Terres de l'Ebre, encara baixen molt més. O sigui que poquet a poquet, grans inversions aquí al territori no mos arriben. I com vos he explicat en el coll de Balaguer, ara ho vaig a fer al revés. Vosaltres veniu del País Valencià. Arribeu a Peníscola. Han desdoblat la carretera. I han fet una carretera, una bona carretera. Una carretera que té bons accessos. No trobareu cap rotonda. Les cunetes amples. A més, està molt bé que les han fet en dos carrils, però bueno, per sentit. La van fer van poder allà a dins. Lo fort és que tu entres del País Valencià a Catalunya, ahir a Sol de Riu, ahir quan comença els talls, fica benvinguts, Catalunya, no sé què, pam! I lo que te trobes és una carretera ja estreta, una doble contínua que mos unirà, aquesta doble línia contínua sí que unirà territori, aquesta doble línia contínua unirà Sol de Riu i el coll de Balaguer. Tot doble línia continua, menys aquí al pont, petit detall perquè no us fixeix. Però després d'esta línia continua van les rotondes. Les rotondes que sempre vos hem comentat. Hi ha gent que encara no sap que van rotondes. És fortíssim. Hi ha gent que no sap que una està quasi acabada, l'altra està a mitges, però que aniran baixant. Però el que més fort és que hi ha gent que li embarguen els terrenys per fer una rotonda i tampoc ho sap. Això és la informació que dona la gent d'aquí del territori. I nosaltres com a folloneros, que sabeu que busquem tot el que hi ha, mira per on ens vam enterar, possiblement antes de molts, que anaven a destrossar 340 en 11 rotondes. Vos vam enterar, quina casualitat. També vos vam trobar en los planos. També vos hem trobat en tots els veïns que ens expropien el terreno i l'Ajuntament no us ho ha dit. Que van tindre el tauló de l'Ajuntament exposades les finques que expropiaven els veïns i l'Ajuntament no se va dir, no va tindre la dignitat de dir-los als veïns, escolteu, vos van expropiar de cinques. I avui mateix, este matí, doncs allò que busques per internet, una alerta. Lo BOE.
Lo bo era el sábado 2 de marzo del 2018. O sigui, avui. Doncs avui han cridat, han publicat que cridaran els veïns, òbviament per informar de que els van a pagar l'expropiació de la finca. Uns veïns que no, no pot tindre cap possibilitat de presentar al·legacions als projectes de rotondes perquè el termini va acabar. Uns veïns, algun va vindre al tall, la majoria no, que possiblement nosaltres com a moviment veïnal els haguéssim assessorat perquè quan anessin a l'Ajuntament poguessin demanar algo més de diners dels que oferiran. Hi ha una forma. El que passa que possiblement algun ajuntament honrat ho dirà i d'altres pues, possiblement el taló estarà. Total, que el dia 8 d'abril serà la reunió al Canal, el 9 serà a Ràpita, el 10 a Camarles, l'11 a Hospitalet i el 12 a l'Ametlla. Cridaran els veïns d'expropiació, els pagaran els diners i continuaran en l'aberració del territori que és fer les rotondes. I fer les rotondes pues, són el que vam anar a veure la setmana passada. Vam anar a veure la de l'Hospitalet de l'Infant i la de la Pilla de Mar. I sabeu el que són? Pues lo que teniu al Perelló. Una obra que és una redona al mig i han fotut. Los bolos que no volen a cap obra de cap lloc los han ficat allí perquè la rotonda encara sigui una merda més merda de lo que hi ha. Això són les inversions que mos han vingut aquí. Però, òbviament, el que passarà és que la gent, sense recursos, com ara molts, jo, per exemple, només vaig per l'autopista, quasi us ho vaig dir de veritat, per obligació, vaig. Quan, per exemple, d'aquí unes setmanes me toqui anar a Tarragona i me tocarà matinar i agarrar la P7, però això sí, quan plego de treballar, honradament, dignament, en vez de baixar per l'autopista, me trago encara la 340. Doncs allà ens trobarem les 11 rotondes. Hi haurà veïns que estaran contents d'això. Però és que menys que una rotonda ja no hi ha res. De tots els nivells possibles d'inversions per crear un bon accés, el mínim era una rotonda. Una rotonda que se pot fer dins un poble. O per entrar a una urbanització que va un caminet. Però a la 340, que forma part del corredor mediterrani, vosaltres trobeu que no podien gastar-se una miqueta més dels diners que paguem tots. Això també vos ho va dir... Si los billetes de 500 de todo para los tiros españoles, según dices. Vos van dir, Carmen, una persona vos va dir, diu, és que no hi ha diners. O sigui, que no hi ha diners per fer-vos un tercer carril a la P7. No hi ha diners per desdoblar la 340 com han fet a altres llocs. No hi ha diners, però per altres llocs sí que hi ha diners. I que no es va demanar, eh? Correcte. I més fort és que no es va demanar. El més vergonyós és que mos digui el subdelegat del govern que no va haver cap ajuntament que demanés que volia un pont, que cada un volia una rotonda. I això mos ho va dir el subdelegat del gobierno, el subdelegado del gobierno, i a més mos ho va confirmar també el delegat del govern de la Generalitat. O sigui... Mira quin dos. Lo que farem, ja que, com diu Llorenç, esta lluita només mos queda 9 mesos, doncs penseu que 9 talls o 10 seran per inaugurar rotondes. Imagineu-vos. Els veïns de la 340 aniran a inaugurar rotondes perquè possiblement els alcaldes no tindran dignitat d'anar allí a tallar la cinta. Però nosaltres el que farem és que alguna rotonda que hem trobat molta informació els ensenyarem als veïns conforme la rotonda a l'opont no l'han demanat mai. O sigui, ells no s'han preocupat mai, els ajuntaments de la 340, de demanar un pont. Això que volien eren rotondes. I de fet hi ha un ajuntament
lo projecte ell. Imagineu-vos lo fort que és. Pagar ells el projecte perquè després ho faig Fomento. Una rotonda que l'han fet en calçador. En calçador vol dir que un lloc que no es podia fer l'han fet entrar. Si mireu els planos, se mengen un trosset del restaurant. Se mengen un trosset d'una casa d'un particular. Òbviament, la rotonda entra, però va més estreta del que diuen. Però el més fort és que si una rotonda se fa tan estreta, tan justeta, per allí d'on es passen els cotxes. I la pregunta és, el dia que un veí pugui anar a travessar la carretera, per allí no podrà. És més, a Vinaròs, sabeu que se va fer una rotonda? Vosaltres vos recordeu de la rotonda que havia per entrar a Vinaròs, l'antiga 340. Allí se van preocupar pensant en el futur, i el futur ha sigut desdoblar 340, però allà en aquella rotonda el que se va fer va ser un pas subterrani. Un pas subterrani per a bicicletes i gent que anava a peu. Aquí no. Aquí se suposa que el pressupost no anava més. El que volem dir és que tot el que ens ha vingut aquí no ens ha afavorit res. I el dia que alliberarem la P7, perquè nosaltres anirem a alliberar la P7, perquè ens toca i és nostra, a partir d'allí vindran els problemes, encara vindran més problemes al territori. Perquè veus que han fet la figuereta per demanar rotondes, doncs ningú s'ha preocupat de demanar accessos per anar a l'autopista. Els veïns de la Ràpita, que per entrar a la rotonda d'Amposta has de pegar 40.000 voltes. Sí, o pedre, Rafael, perquè jo l'altre dia fent lo tonto me vaig passar una entrada rotonda i vaig... Ah, és igual. Vaig fer cap a l'aldea per tornar a vindre. I això que soc jove, no et pensi, però jo... I el més fort és que va vindre el president de la Generalitat. Quin era? El president de la Generalitat va vindre. Quin era? Puigdemont no era. No ho sé, mira, mos arriben pocs presidents de la Generalitat, però este que va vindre aquí, no sé quin era de tots. I agarra i se'n va. I se n'anava escoltat dels Mossos d'Esquadra i ella al cotxe, al mig del cotxe. I va tindre que anar a buscar l'autopista. Us imagineu la cara del president de la Generalitat, com se va quedar? Quan els Mossos que anaven davant se van equivocar d'entrada a l'autopista i van pegar dos voltes a la rotonda. Doncs això és el que tenim aquí. Suposo... Lo poso que m'ho... Si m'ho mira també se'm fotrà perquè va ser així. I el president de la Generalitat tampoc les tenia totes. Doncs això és el que tenim aquí. Mentre a altres llocs tenen bons accessos, aquí d'accessos no en tenim cap. I fixeu-vos el que vos vaig dir. Nosaltres anem a continuar per una lluita, aquesta la guanyarem. Seran 4 anys intensos, detalls setmanals, a més, en el suport, l'únic suport que tenim com a moviment veïnal som els veïns. Perquè anem clarament en contra de grans empreses com pot ser Abertis, com pot ser ACS i com pot ser Florentino Pérez. Nosaltres anem en contra d'ells perquè això ha sigut la gran mamella. La setmana que ve a les cases hi haurà xocolata. Espereu. Anem en contra també de la Generalitat de Catalunya perquè la Generalitat, que algú vulgui algo gratuït, és tocar-lo els collons. Perquè el negoci que volen fer ja fa anys que tenen aparaulat i a més en estudis que tenim nosaltres. La Generalitat l'únic que vol és una vinyeta perquè paguéssim tots. I quan baixem de la Generalitat, tampoc que ens trobem els alcaldes. I els alcaldes han tingut la brillant idea de voler rotondes. I quina mala sort, els veïns no volem ni la concessió de la P7, ni la vinyeta, ni rotondes. O sigui,
que aquí mos hem quedat... Aquí Carme no tot. Lo que podeu estar segurs és el dia cap d'any que estarem a l'AP7, vos menjarem el raïm allí i el que passarà a les 12 i 2 segons passarà gratuïtament, com és el que vam demanar nosaltres i mos van dir que no estàvem bé. Gràcies a tots i la setmana que ve mos veiem. Espera. Bona. Perdoneu, ara un momentet, que per a nosaltres avui és molt important. A nosaltres és molt important perquè fa 6 mesos que els transportistes se'ls va prohibir circular per la carretera. Avui el diari de Tarragona ha tret, demà sortirà publicat, uns s'omplirà la boca que han rebaixat els morts. Tots queden ficant-se les medalles. Però aquí hi ha hagut una repercussió econòmica a un sector que nosaltres, des del primer moment, vam intentar lluitar conjuntament. Dir-vos que el món del transport ens vam ficar en contactes i us dic que vam trobar molt bones persones i que treballem molt a gust i que són cracs i aquí els tenim. Gràcies. Bé, ja que ho diu aquí el Llorenç, ho direm. Valtros heu dit fa un moment, ha dit per aquí, no sé si ha estat Àngel o qui ha estat, ha dit que esteu sols, no esteu sols, esteu amb els transportistes, com a mínim, amb els transportistes de Tarragona, perquè els de Terres de l'Ebre us han deixat tirats, aquests sí. Però també han deixat tirats a nosaltres, els companys d'aquí. Ells, quan van obtenir el trànsit d'aquí, de poder passar a la cimentera, ja es va acabar tot. Nosaltres no, nosaltres continuarem la lluita i la continuarem i esperem que vosaltres esteu allí com heu estat sempre fins avui. Com heu estat sempre a totes les mogudes que hem vingut a Tarragona, que heu pujat, Rafel, i més ha pujat, Enrique, i algun més que ha pujat, amb les pancartes, i han anat a primera fila pujats dalt d'un camió veient el que han fet els transportistes i continuarem fent, perquè encara que ara sembla que estem una mica adormits, continuarem fent-ho i continuarem la lluita fins a aconseguir una solució pel tema de l'AP7. Ja no només pel tema de l'AP7, nosaltres volem anar per l'AP7 i volem anar per la 340. Tenim el mateix dret que té tothom. Perquè al final nosaltres no som culpables dels accidents, som una víctima més. Per molt que anem amb un camió, som una víctima més. És molt més aparatós i es fa més soroll. Però no deixem de ser una víctima. Perquè amb el 99% dels casos que hi ha hagut un accident on hi ha estat implicat un camió pesant de veritat, la culpa no ha estat del camió, sinó d'un adelantament imprudent d'un cotxe, d'una dormida d'un altre, d'una sortida d'un camí sense mirar, i el camió s'ho ha trobat. Com se troben accidents ara, no fa gaires dies, a la zona de Torredembarra, a l'AP7, n'hi va haver un, n'hi va haver un mort. Cada setmana un accident. Sempre hi ha accidents. O sigui, els accidents sempre hi seran. Malauradament, sempre hi seran. Volem seguretat. El transport només demana seguretat. Però una seguretat que no ens toqui les butxaques. Perquè cada mes, a un transportista autònom o no, o a una empresa de transports de Tarragona, li costa per cada vehicle de 3 a 500 euros de cost extra. Uns costos que en el 100% de les vegades no el podem repercutir en el viatge. I per tant, us ho torno a repetir, continuarem amb la lluita i continuarem gaudint de la vostra companyia quan fem les manifestacions. Gràcies a vosaltres també per estar amb vosaltres. Afegir el company transportista que tornem a pujar a Tarragona quan vos ho diguin ells, però també és important que vingués una cosa. Quan desapareixen els camions d'una carretera, el que vol dir que aquell territori és mort. Deixa de ser productiu. És mort. Perquè si generes producte, generes riquesa. I este producte s'ha de traure. I aquí sabem que per tren no podem traure ni per mar. O sigui que hem de traure per carretera. Quan vosaltres no veiéssiu camions per la carretera, sabeu el que vol dir? I tant. Doncs que aquí estem quedant. Digues.
La prova és esta. La prova de com mos convertirem és la mateixa que tenim a la cara, a les nostres mans, les nostres arrugues, és això. Això serà el nostre territori. I estar units en la gent de Tortosa, en la gent de Mora, en la gent de la Milla, del Perelló, Sant Jaume, la Cava, Alcanar, Flix, tots els municipis, realment, de Tortosa hi ha molta gent més de la que et penses que vol l'AP7 gratuïta des del primer dia i vol la 340. Lo mal és que hi ha polítics que estan treballant per a guanyar vots. Hi ha polítics que estan treballant per a contentar a la gent que mana possiblement del nostre territori, que viu a la carretera simpàtica, que són els que manen de tot el territori. I nosaltres mos menosprecien a tots. I nosaltres estem contents de que tots poguéssim treballar conjuntament amb la gent del País Valencià i la gent de tot arreu. Gràcies a totes i a tots. Hombre. Sí, por eso yo no tengo claro. Apareixerà l'Àngela. Que Àngela va sortir a demanar la...